vora el mar. Ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'userda, verd vora el blau mariner. Vinyes amb la fruita verda. Bé, doncs, així, encara que no tenim aquest sello, el que tenim és una exigència de tindre l'intermitent posat cap a totes les tendències de recuperació de la terra, de fer-ho el més natural possible, que la veritat sigui autòctona, de remunerar el llaurador, d'etiquetar en la nostra llengua, perquè ecologia, el terme és més ampli que simplement tirar dos pels venenos. Vinyes verdes, soledat, del verd en l'hora calenta, raïm i cep retallat, damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat, vinyes que dieu adéu al llagut i a la gavina i al fi serrallet de neu, cara neix i cara fina. Vinyes verdes del meu cor, dins del cep s'adorm la tarda, raïm negre, pàmpol d'or, aigua, penyal i basarda. Vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, verd suau cap al tard, fem-nos sempre companyia. Vinyes verdes vora el mar. La sala d'assaig així...